Hola, molt bones, som els Elefants Roigs i avui vos proposaré un arròs melós de col flori, bolets i gírgoles. I ara he vingut a cercar fonoll, que ho posarem al darrere de tot, que és un ingredient molt important. Vale. Pues ara començarem a tallar xampinyon, portobello, set gírgoles i el col flori. Farem quatre tallets. El xampinyon portobello és un xampinyon francès i és més gustós i més dolç. Farem quatre trossos, perquè el que ens interessa és que estigui gruixadet, perquè no se consumesqui dins el brau, que després ha de cuinar 25 minuts. Vale. Ara tenim les gírgoles en tres trossets. Aquesta recepta en concret és el meu padrí jove, la fa de paella. És de València i la fa de col flori i botifarró. A València la feien de morcilla, la recepta que ell tenia, i cada diumenge, molt de diumenge, ens convidava a fer aquesta recepta. I jo vaig pensar per fusionar un poc més i vaig dir, bueno, jo la faré en risotto i posaré bolets, que ell no n'hi posava. I ara seguirem tallant la col flori. La col flori jo ja l'he tallat un poquet i ara el que farem és tallar-la un poquet més. Vale? No, tot això ho posarem en el final, quan li falten 5 minuts d'acabar el risotto, però bueno, sempre hem de posar verdures que les trobem, que no siguin molt bullides i estiguin un poc cruixents. Perquè aquesta col flori, quan s'acabi el risotto, estarà cruixent, serà cruixent, no serà un bullit d'una cocció llarga. I ara començarem a tallar el botifarró. Aquests botifarrons són d'ahir de les matances de Santa Margalida i són d'unes amigues de mon pare i ma mare, na Francisca i n'Antònia, que li molen les gràcies, perquè ja podeu veure que com se desfà aquest botifarró, perquè és d'ahir. Li dona un gust molt diferent i, a més, el botifarró du pinyons, també du anís, i, clar, llavors de nits i te dona un sabor peculiar a lo que és en aquest risotto. I ara s'oferirem la col flori, els bolets i el botifarró. Posarem un poquet d'oli, no molt, perquè el botifarró se molla la seva pròpia grasa i no ens interessa que sigui molt greixós. Pues aquesta afició me ve de la meva padrina, que la meva padrina era cuinera, ella era posadera a Cas Català, i, bueno, i li encantava cuinar i me va ensenyar tot el que se cuina. La meva padrina vivia baix, jo dalt, i, bueno, i tots els matins, el dissabte i diumenge, feien calca plat, o feien panades, o feien coca-rois. Sempre intentava jugar amb jo per ensenyar-me un poquet la nostra cuina mallorquina. Pues ara ja traurem això, que ja està llest, i tot d'una després ja tirarem l'arròs i posarem la reducció de vi i després ja hi posarem el brau. Pues, també, com us deia antes, que la meva padrina m'ha ensenyat tot això i era una manera de jugar amb jo per entretenir-me, li he donat les gràcies, que gràcies a ella pues, m'ha dit que no això, m'ha dit que cuiner. Ja fa 15 anys que vaig estudiar en el Juniper Serra i, bueno, i coses de la vida, vaig fer les pràctiques a un hotel, ja me van contratar i vaig estar 14 anys allà. I ara enguany m'he canviat a un altre hotel i, bueno, i seguim aquest espírit que teníem fa 15 anys de cuinar i no l'hem perdut. Va. Aquí tenim l'arròs. Aquí hem posat arròs arbòria, però podríem posar altres tipus d'arròs. Podríem posar arròs carnòlia, que és prescut a l'arbòria, o hi podríem posar l'arròs bomba. Necessitem arrossos que observesqui, el brau. I no podríem posar un arròs normal perquè si no se mos passaria. Perquè un arròs meló no és un arròs passat, és un arròs que trobes el gra, però ha absorbit tot el brau i és el que te dona el gust, és un gust fort. Ara posem el vi blanc. Les quantitats d'aquesta recepta són 350 grams d'arròs arbòria i per més o manco 2 litres de brau. De vi blanc, hi ha 100 mil·límetres.
Ara posarem el brou. És molt important que el brou estigui calent, que ja l'hem encalentit, i el brou el vàrem fer de pollastre i una os de ternera. El risotto d'uixadota francesa el vàrem infusionar. També vàrem posar pastanagó i porro. I ho vàrem tenir una hora i mitja cuinant. La xalota és una ceba francesa, una ceba petita, i és d'Israel, d'origen israelita, i els francesos la varen fer seva i ho empleen per tot el tipus de cuina, empleen xalota. I ara que ha començat a arrencar avui, tirem el fonoll que la posarem a darrere de tot, perquè ens doni un gustet fresquet i mentolada. El fonoll, si heu menjat qualque vegada fonoll, té un gust en el final a menta, a l'arrel de la menta. Perfecte. Ara ja ha començat a reduir el brou que havíem posat antes i ara ja posarem la coliflor, les gírgoles i el xampinyó portobello perquè ja, i el botifarró perquè ja se comenci a cuinar tot junt. I és el que ens traurà el sabor del botifarró, del xampinyó i de la coliflor. Ens donarà aquest gustet a bolets. I ara, com podeu veure, s'està començant a veure aquest brou i afegirem un poquet de brou més, que ja serà per darrera vegada. I cobrirem un poquet. I ara començarà a arrencar el bull per darrer pic. I ara posant la mantequilla, que el que farà és que mos faci cremós el risotto. I també el formatge també mos ajudarà a que sigui cremós. I ara ratllarem el formatge. Ells a Itàlia empleen el parmesano. Nosaltres empleem un curat mones que és fantàstic i, a més, és molt més bo que el parmesano, perquè li donarà un gust més sec i li viu millor a l'arròs. Jo m'agrada posar-n'hi molt, per això n'he posat molt. Passa per posar el que vulgueu. L'important és que sigui un formatge curat. I ara ja posarem el fonoll aquest que hem teat i hem coït avui de matí. Posarem una grapadeta. I remenem. I ja podem aturar el foc. Doncs ara ja emplatarem, ja ha acabat la cocció, ho hem deixat 2 minuts reposant. I res, i ara ja emplatam. Vos volia dir que el risotto per ell és molt complicat de fer, però és un plat super senzill de fer i vos anem que ho faceu perquè és una altra manera de menjar arròs. Nosaltres menjam arròs bru, menjam paella, i és una manera de menjar arròs d'una altra manera. Però com podeu veure, el que vos deia abans, que ha quedat bastant melós, però el gra no està passat, és un gra fet. Doncs aquí teniu el plat, espero que el faceu a casa vostra, vos animeu i moltíssimes gràcies.